Nosaltres avui hem decidit fer un taller d'imatge perquè... Solo te maquillaran el dia que te cases? Sí. I no t'has vuelto a maquillar nunca más? La nostra perspectiva és tenir en compte de com s'estan ara. És a dir, sempre, a veure, que sabim el passat, però hem de centrar-nos en com estan ara i disfrutar de com estan ara. I si ara estan bé, doncs fes les coses que estan bé. Però també intentar rememorar coses del passat i no oblidar la persona que ha estat. Ella, no, Paquita, sempre està molt presumida. No recordar que un dia varen ser el que passa amb l'Alzheimer. Els records avui d'Ana Paquita surten a la llum en aquest taller de maquillatge a la residència Sonoms, especialitzada en la malaltia. Fan aquest taller com a teràpia per ajudar els malalts, però els seus treballadors introdueixen tot tipus de tècniques. Teràpies que empleen, pues, teràpies en cans, tenen uns encara petitons que venen aquí, fan teràpies de multisensorial, on treballem estat, treballem les sensacions més bàsiques, perquè el que volen fer és recordar la part bàsica. La FEME té això, perds lo del dia a dia, però recordes quan eres petit. Experts d'arreu de l'Estat es reuneixen al Congrés de Pollença d'Alzheimer aquest cap de setmana, on es vincula el mindfulness, se conscient del moment present i de les respiracions en la malaltia. Aseguren que aquesta tècnica permet mantenir més la memòria a llarg termini. Lo importante de este tipo de estimulación es que no se pone el acento en la capacidad que no se tiene o que se está perdiendo, que es lo que se hace habitualmente con la estimulación cognitiva clásica. A l'Associació de Familiars d'Alzheimer, que representa prop de 90 famílies, cuidadors i malalts, han implantat la teràpia mindfulness a diversos tallers fa prop d'un mes. Nosaltres hem fet una prova de 8 setmanes amb un parell de malalts i familiars i la veritat és que estan molt contents i volen seguir. S'han notat molt bons resultats i, bueno, i nosaltres el que ens interessa és, ja que no hi ha una solució, diguem, en aquesta malaltia, potser hi ha coses que puguin aliviar. Fins demà diumenge el Congrés de Mindfulness i Alzheimer té lloc a Pollença per ajudar els familiars a entendre millor les necessitats d'aquesta malaltia neurogenerativa.